Finalment, la rèplica del conseller té la paraula el senyor Damià Calvet. Moltes gràcies, senyor president, senyora diputada, conseller, senyores i senyors diputats. De debò, com pot sostenir aquest discurs? Com pot sostenir el discurs obviant totes les dades que li he donat en quant a dèficit fiscal i en quant a dèficit d'inversions de l'Estat a Catalunya, que són la base sobre la qual després podem construir un pressupost amb la que també afrontar la nostra part de la llista? Com pot obviar tot el que li he explicat i parlar com si estiguéssim en un món irreal, idíl·lic, en el que, en fi, nosaltres no tenim cap condicionant? Miri, jo aspiro a convèncer-la. Jo aspiro, de debò, senyora Marina Bravo, a convèncer-la. No que es faci independentista, que això ja ho dono per perdut, sinó que aspiro a convèncer-la a que des del seu grup defensin aquí al Parlament de Catalunya o al Congrés dels Diputats a Madrid doncs el que són les necessitats del país en infraestructures i en inversions de l'Estat, que ens ajudin aquí o a Madrid que efectivament aquest dèficit flagrant brutal d'inversions de l'Estat a Catalunya doncs es calendaritzi, es pressuposti, s'executi amb celeritat, no com fins ara. I també espero convèncer-la que ens ajudi a que d'entrada aquest dèficit fiscal es redueixi significativament perquè puguem disposar dels pressupostos adequats per poder fer front al que és la nostra part de responsabilitat, que la tenim i molta, perquè efectivament nosaltres la llista de compromisos la tenim feta, la tenim relacionada, la tenim perfectament estudiada. Tenim la llista d'obra de Rodalies, que voldríem que s'executés immediatament. També tenim quines carreteres s'han de millorar, quines variants hem de fer, quines ampliacions de línies de bus express, ara n'anomenem BRCAT, hem de fer, quins carrils bicis hem de també executar per disposar d'una mobilitat més sostenible, quins perllongaments ferroviaris executaríem. Vostè demanava si hi ha un pla. Doncs clar que hi és, m'estranya que no el conegui. Vostè sap que l'ATM, en el marc de la regió de Barcelona, que es programa i es gestiona des de l'ATM, s'elabora periòdicament el Pla Director d'Infraestructures. Què es pensa que és el Pla Director d'Infraestructures, sinó una relació ordenada per retorn socioeconòmic de les infraestructures que necessita el nostre país per disposar del millor transport públic possible? Què es pensa que és? Diu, programin segons criteris. Què es pensa que és el Pla Director d'Infraestructures, en el que surten en primer lloc doncs les obres amb més retorn socioeconòmic, com per exemple la connexió entre el Carrilet i la línia del Vallès, com per exemple la línia 9, com per exemple la unió dels sistemes tramviaris a l'est i a l'oest de la ciutat de Barcelona? Això és, efectivament, doncs fer llista d'inversions en infraestructures amb retorn socioeconòmic. I per tant, quan vostè em pregunta què pensen fer, els documents dels que vostè pot gaudir i consultar em remeto. Nosaltres aquesta llista la tenim clara, la volem executar amb els millors pressupostos possibles i amb uns pressupostos que ara per ara doncs tenim entre la part que necessitem per funcionar de manera ordinària, la part que hem d'utilitzar per aquests pagaments d'infraestructures ja executades als quals hem de fer front amb aquests diners escassos. Al final ens queden 190 milions d'euros, 190 milions d'euros per projectes i obres. No estic parlant de manteniment, estic parlant de projectes i obres, doncs poder executar aquesta llista prioritzant com no pot ser d'altra manera. I aquest és el nostre repte i aquest és la responsabilitat que ens pertoca tirar endavant. Emprendrem aquestes inversions, emprendrem aquesta agenda modernitzadora en la que, per exemple, la vinyeta transformarà la manera d'entendre, la manera de desplaçar-nos, també els recursos que podem destinar a transport públic o a ambientalització de flotes, igual que la T-Mobilitat. Que la T-Mobilitat no és un projectito de 3 al 4, és un concepte que va molt més enllà, és un canvi de paradigma del sistema tarifari per anar a sistema tarifari quilomètric i per recurrència, que no és només una targeta contactless com potser es pensa vostè. Això ho tindrem el 2021, ho he dit i ho repeteixo. I de l'ATL, si em permet, que vostè també
n'hem parlat, he sol·licitat o estic a punt de sol·licitar una compareixença per poder explicar el punt exacte en el que estem. Jo em fa la sensació que vostè, diguéssim, amb el Titanic enfonsant-se i amb mi tocant el violí, em demana per la partitura. Jo el que aspiro és a saltar del Titanic i anar a un vaixell segur que ens permeti seguir amb el millor país possible, amb més i millors oportunitats per a la seva gent. Gràcies, conseller.